Bon dia a totes. Gràcies per assistir en aquesta roda de premsa on volem explicar amb una mica de profunditat, de deteniment, aquest document que es va aprovar aquest cap de setmana en el marc del Procicat, el comitè tècnic del govern que té doncs, per pilotar la gestió de tot el que es va esdevenint durant la pandèmia del Covid. Aquest document és un document marc que el que fa és delimitar, assentar les bases a partir de les quals es poden realitzar i es desenvoluparan les activitats de lleure aquest estiu. La bona notícia d'aquest document és que és possible fer activitats de lleure aquest estiu. És més, creiem que és absolutament necessari poder fer activitats de lleure aquest estiu. L'educació en el lleure és un factor imprescindible pel desenvolupament integral dels infants i els adolescents d'aquest país. Ho és també perquè mou un motor associatiu i milers de persones voluntàries, monitors, CAPs, que són un tresor que té Catalunya i que l'hem de conservar. Però l'educació en el lleure, en el context en el que ens trobem avui en dia, és més necessària que mai. Ens cal poder oferir als infants i als adolescents d'aquest país una mica d'aire, i mai millor dit, poder tornar a poc a poder gaudir d'aquests espais a l'aire lliure, de retrobar-se amb les amistats, de poder tenir altres referents adults, de tenir contacte amb la natura, de poder jugar, de poder aprendre, de poder experimentar. I per tant, ara més que mai l'educació en el lleure creiem des del govern de la Generalitat de Catalunya que és una assignatura que calia lluitar perquè fos possible. I aquest document el que ve a marcar és que és possible si es fa d'una forma diferent a la que fins ara doncs, hem estat acostumades a realitzar-los i a veure aquestes activitats, i es fa d'una forma diferent perquè estem en un moment diferent. No és un estiu com qualsevol altre. Ens podria agradar, però no és així. Estem en una situació encara d'absoluta excepcionalitat i, per tant, doncs, també hem de poder realitzar activitats de forma excepcional. I d'aquí la importància d'aquest document. Un document marc el que fa és un full de ruta, és una guia a partir de la qual s'han de desenvolupar aquestes activitats. És un punt de partida aquest document. En primer lloc, l'hem d'acabar d'aterrar a les diferents activitats de l'àmbit del lleure. Ens referim als casals diaris, ens referim a les colònies, ens referim als campaments, a les rutes i als camps de treball. Cada una d'aquestes diferents tipologies d'activitats en el lleure tindrà la seva concreció, tindrà el seu propi protocol de desenvolupament en el que s'aprofundeix en aquestes línies generals que dona aquest marc que hem aprovat en el Procicat. I d'una altra banda, com no podia ser d'una altra manera i com també hem continuat fent, com també hem anat fent en els últims dies, ho hem de treballar amb els ens municipals. És importantíssim ara també aterrar aquest document marc a la realitat de cada municipi del nostre país, perquè cada poble, cada ciutat té unes característiques, podrà disposar d'uns espais, tindrà unes oportunitats de més natura o de menys i, evidentment, tindrà uns ritmes i unes velocitats en el desconfinament diferent. I, per tant, doncs, d'alguna manera, hem també de concretar aquest protocol marc amb els municipis. I això ho farem de la mateixa manera que hem construït aquest document, concertadament, dialogant, parlant, treballant al costat de l'àmbit municipal, com hem fet aquest document, dialogant, concertant i treballant amb el sector del lleure. Aquest any, les activitats d'educació en el lleure durant l'estiu podran fer-se i s'hauran de fer de forma diferent, però també incorporaran elements diferents. En aquest itinerari pedagògic que ja té de per se les activitats de l'educació en el lleure, l'haurem d'enriquir i l'enriquirem amb tots aquests continguts que són necessaris pels infants i els adolescents per comprendre, per poder canalitzar les seves vivències de la situació excepcional amb la que ens trobem i, per tant, doncs, també introduirem el marc del Covid en el desenvolupament pedagògic de les activitats. Introduirem elements d'acompanyament emocional, d'expressió d'emocions, de treball, de dol i, evidentment, com no podia ser d'una altra manera,
totes aquelles accions de noves rutines per poder incorporar en el dia a dia i en el subconscient d'aquests infants i adolescents mecanismes de protecció i d'autoprotecció, des de la higiene fins al distanciament entre, no, entre els companys, amb els monitors, la manera de realitzar jocs de diferent manera, però que igualment seran jocs al capdavall. Si entrem una mica més en concreció d'aquest document, s'adreça a tota la infància, les activitats de lleure s'adreçaran a tota la infància d'aquest país, per tant estem parlant d'infants de 3 a 18 anys. Haurem de treballar específicament al 0-3, però creiem que això ja és un capítol a part i que calia puntualitzar i donar una mica més de recorregut. I el que fem és poder explicar per cada una de les... de poder explicar de forma comuna a totes i cadascuna de les activitats quines són aquelles mesures de protecció, quines són aquelles consideracions que haurem de tenir en compte per poder fer aquestes activitats de forma segura. Igual que és important poder realitzar el lleure per aquest desenvolupament integral de la salut emocional, física i psicològica dels infants, igual d'important és prendre mesures de protecció. Portem molts mesos en una situació d'excepcionalitat, portem molts mesos prenent precaucions per intentar que no hi hagi una propagació més extensa del virus i hem de continuar actuant amb la mateixa responsabilitat. Primer per protegir la salut d'aquests infants, per protegir també la salut de les monitores i d'altres professionals que estan al voltant d'ells i evidentment també per protegir la resta de la ciutadania i de les famílies que estan al voltant d'aquests infants. Això com ho farem? En primer lloc, garantirem i s'haurà d'intentar garantir la distància de 2 metres entre persones. Sé que és un element complex, però no és un element impossible. I nosaltres no volem tirar la tovallola, volem fer viables les activitats del lleure. Com garantirem també aquestes mesures de protecció i de seguretat? Doncs creant grups de convivència. Seran grups com a màxim de 10 infants, amb 2 professionals referents de cada grup, com a mínim, que seran grups naturals, seran grups tancats, sempre seran els mateixos infants, sempre seran els mateixos professionals, no hi haurà una interacció amb altres grups que puguin estar en aquell moment desenvolupant activitats en la mateixa instal·lació, i això ens ha de permetre no només crear aquest sentit de comunitat i de pertinença que també és molt important en l'educació en el lleure i després de 2 o 3 mesos de confinament en el cas dels infants, sinó sobretot assegurar les possibilitats de traçabilitat en el cas que hi hagués una infecció, que es detectés algun infant o algun monitor amb simptomatologia, poder aïllar ràpidament i de forma contundent sense alterar la resta d'activitats i per tant garantir el dret de forma universal a poder anar desenvolupant aquestes activitats encara que amb un altre grup no pugui fer-se o s'hagi d'interrompre. Altres mesures que s'hauran de prendre, evidentment, serà aquesta incorporació en les rutines del funcionament, de l'atenció als infants i de l'organització de les activitats del lleure, sigui quina sigui, d'aquestes mesures de protecció, d'higiene i de desinfecció. Per això també a totes les entitats, empreses, col·lectius que organitzin activitats en el lleure, se'ls demanarà un protocol específic en el que s'haurà de garantir la higiene i la desinfecció diària d'aquelles instal·lacions on es practiquin les activitats i d'aquells també elements comuns, des d'elements de joc o elements d'instruments, el que sigui, per poder-se també desinfectar i netejar. En aquest sentit, també se'ls demanarà un protocol específic pel que fa a la manipulació dels aliments i un protocol també específic pel que fa a les mesures de seguretat en l'àmbit de la salut. Aquí el que farem també és, evidentment, demanar, i per això
com no podia ser d'una altra manera, ho treballarem de forma concertada amb els ens municipals, demanarem circuits i espais alternatius en cas doncs, que hi hagi aïllaments per situacions doncs, de simptomatologia compatible amb el Covid. També hi haurà un protocol específic de comunicació amb la primària allà on s'estigui realitzant aquella activitat, en el municipi on s'estigui realitzant, i també s'hauran de garantir espais alternatius en cas de pluges o d'altres situacions que ens acostumen a passar normalment a l'estiu. Doncs aquests espais alternatius també hauran de constar d'aquestes mesures doncs, de protecció, que a nivell d'espais doncs, serà la possibilitat de fer sectoritzacions, de fer separacions a prou distància d'un grup d'un altre, etc. En línia d'assegurança, que tothom tingui aquesta informació, de que tothom sigui coneixedora d'aquests protocols des de Salut, en coordinació també amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, posarem a disposició de les professionals, els monitors i les monitores del lleure, una formació específica per poder doncs, tenir en compte tots aquests elements, interioritzar-los i portar-los a terme en cas que sigui necessari, i posarem a disposició doncs, també altres eines com protocols, dibuixos doncs, de cara doncs, als infants perquè puguin entendre com han de fer el rentatge de mans. D'alguna manera, formació i eines a professionals i a infants i adolescents perquè tothom estigui molt conscienciat i tothom sàpiga què s'ha de fer doncs, per poder dur a terme aquestes mesures de protecció. Es podrà fer ús de diferents espais, des d'equipaments escolars, des d'equipaments cívics, a piscines, a platja, evidentment, per descomptat, la natura, i per tant, d'alguna manera estem dient que les activitats del lleure aquest estiu es podran realitzar en la majoria dels espais que fins ara s'han realitzat les activitats del lleure. Per tant, doncs, d'alguna manera, en aquest sentit, podem garantir que les activitats del lleure continuaran produint-se allà on s'havien de produir. Quines són aquestes activitats del lleure? Es diferencien en diferents tipologies. D'una banda tenim els casals d'estiu, aquelles activitats que normalment es desenvolupen doncs, en àrees més urbanes, en centres cívics, en escoles, en el que l'infant doncs, hi va al matí o hi va al matí i tarda i s'hi realitza una sèrie d'activitats. Després tenim tot el que són les colònies, aquests infants i aquests adolescents doncs, que marxen en un altre municipi o en el seu propi municipi, però passen uns quants dies en grup, en una casa de colònies, en un alberg, i per tant doncs, aquí també es desenvolupen una sèrie d'activitats en pernocta. Estan els campaments, en aquest cas és una bona notícia doncs, que el govern estiguem dissenyant un pla que possibiliti que puguin haver-hi acampades. És molt necessari aquest contacte d'infants amb la natura i més en aquestes circumstàncies. Simplement haurem de tenir en compte de com apliquem aquestes mesures de seguretat, de distanciament, d'higiene, de desinfecció en l'àmbit dels campaments. Doncs possiblement haurem d'utilitzar tendes de campanya més grans o haurem de fer fórmules més individuals com per exemple doncs, tendes individuals o el bivac. Després també tenim les rutes, que en aquest cas s'hauran doncs, d'anar adaptant per poder fer les seves pernoctes en funció doncs, de quina sigui la tipologia de la instal·lació en què es desenvolupi aquesta pernocta. I finalment després tenim els camps de treball, que també, doncs, òbviament, igual que en el cas, per exemple, dels casals diaris, haurem de tenir molta cura a desinfectar i a netejar bé els instruments que siguin compartits. Quines són les activitats de forma transversal que es podran fer en aquestes diferents tipologies de l'educació en el lleure? Doncs bàsicament les que sempre hem fet, però les haurem de fer de forma diferent.
haurem de ser imaginatives, haurem de ser flexibles, i crec que també és una molt bona oportunitat per escoltar els infants i els adolescents, a veure què proposen ells, que segurament doncs, també tenen molt bones idees. Podrem fer jocs de pilota, podrem fer jocs d'aigua, podrem fer pràctiques esportives, podrem recuperar aquells jocs tradicionals a l'aire lliure, podrem fer dansa, teatre, música, arts, plàstiques. Tenim una gran, gran varietat, per sort, d'activitats que els infants i els adolescents d'aquest país doncs, podran gaudir, sempre i quan doncs, sigui amb aquestes condicions de seguretat. Per anar acabant, repeteixo, la voluntat del govern de la Generalitat de Catalunya és que hi hagués lleure, i que aquest lleure, entenent que ens trobem en una situació d'excepcionalitat, també d'alguna manera fos excepcional. I per tant, aquí s'hauran de prendre unes mesures de seguretat, de distanciament, d'higiene, però que no han d'impossibilitar la realització del lleure, perquè el lleure a la infància és més necessari que mai. I aquí, des del Departament i des del Govern, hem intentat crear aquest full de ruta, que repeteixo, cal concreció, però que estableix quin és el marc en el que es pugui desenvolupar aquestes activitats del lleure. De forma segura, però de forma viable, pensant en l'interès dels infants, pensant també que és una bona mesura de conciliació, ara que a poc, de forma paulativa i progressiva, haurem de tornar a les nostres feines. També és una molt bona mesura de reprendre aquestes xarxes socials de forma presencial, de reprendre el nostre contacte amb la natura i, sobretot, també d'atendre aquella infància que està en una situació de més vulnerabilitat. En aquestes famílies, en aquesta infància, també hi haurà uns criteris de priorització en l'accés a l'educació en el lleure i en el repartiment de les beques que faciliten l'accés en aquestes activitats. Una vegada més, creiem que els infants es mereixen aquesta oportunitat, i en aquests moments el Govern de la Generalitat de Catalunya està treballant també de forma concertada amb el sector i els ens municipals per fer possible doncs, que els infants d'aquest país puguin gaudir d'un bon estiu.